Paraules d'amor senzilles i tendres. No en sabíem més, teníem 15 anys, no havíem tingut massa temps per aprendre'n. Tot just despertàvem del son dels infants. Perdeu Satelista. Hola. Hola, bona nit. Em dic Benvingut. Parla anglès, vostè? Llámame, te quiero escuchar. Ya lo ves, no siempre me va bien. Al cantar, me duele el corazón. Esteu trucant a Convergència. Ja podeu marcar Hola. el número d'extensió que desitgeu o bé espereu que tot seguit us atendrem. Ho sento, no parlo el català. Hola, bona tarda. Hola. Hola. Digui'm. Necessito ajuda. Digui'm. On és el lavabo, sisplau? Hola, heu trucat a la seu nacional d'Esquerra. De seguida els atendrem. Gràcies. Esquerra, bona tarda. Hola. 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 Necessito ajuda. Hola. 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 Necessito ajuda. Hola. Hola. Molt de gust de conèixer-lo. Parla anglès, vostè? No. Em dic... No. On és el lavabo, sisplau? Un popet. Josep, escolta això. És com una màquina que em parla. Hola. Molt de gust de conèixer-lo. Em dic Benvingut. És com una màquina, no? Hola. Parla anglès, vostè? No, no parlo anglès. Necessito ajuda. On és el lavabo, sisplau? El lavabo és a la dreta. No. No? No. Jo què sé què és, però fa molta gràcia. Hola? Hola. Molt de gust de conèixer-lo. Aviso el Millan. Té un moment que avisarem el Millan. Hola. Tinc una trucada que és com una màquina que em parla, que em diu hola, on està el lavabo? Hola, molt de gust, necessito ajuda. Em dic Benvingut i és com una màquina. Tu saps què és això? Vale, vinga. Hola. Hola. Vine. Escolta. Hola. Hola? Ah, no em fa cas, hòstia. Adeu. Adéu, ara em diu adéu. Gràcies. Hola? Hola. No ho sents. Hola. Hola. Està dient hola. És una màquina. Hola. No. És una màquina. No sé, han trucat i és com una màquina que va dient coses. Diu, necessito... No, diu, on està el lavabo? Em sembla que hi ha algú dient. Ah? John Cantimplora.